mirarem d'anar a Sant Miquel del Fai. Sé que està tancat, Sant Miquel del Fai, però bueno, també serà una bona ruta. Quasi bé, penso que la majoria serà a terra, o 50% terra, 50% asfalt. I ara són exactament les 9:15 del matí i estic aquí. Aquesta és l'església del costat del cementiri de Vilassar de Dalt, i ara ja començarem a tirar cap a la cornisa i cap a les trobanes, etc. Molt bé, vinga. Bon dia, parròquia, que no hi he dit. Bon dia, parròquia. Sí. Bon dia. Bon dia. Ja he arribat a la cruïlla de Sant Salvador i ara passarem cap a Vallromana. Es posible que monasterio de San Miguel del Fai esté cerrado. Aquí sí que és una estona amb molt de trànsit. Ara hi ha una mica de voral, però fins fa un moment no hi havia res de voral. I passen els camions i els cotxes, però russant, russant. Ara, en 2 quilòmetres, Granollers, i aquí mateix no hi ha res de voral. Veiem els coros aquests. Jo podria passar pel voral, però no puc, perquè hi ha els coros aquests, els arbiloes. Està ple d'arbiloes, això. Bueno, continuem, parròquia. Passem pel mig de Granollers, perquè al final ja he dit, he agafat el Google Maps, perquè el Comot m'enviava la passada i la ruta 100 i pico quilòmetres. No podia ser, fotia una volta de caldeu. I ara bé, vaig tirant pel mig de Granollers a fer l'estació d'autobusos i de tren. En 160 metros, gira a la izquierda y sigue por Caler de Magallanes. Sort que avui no és dijous, que hi ha mercadillo. Avui la cosa està més tranquil·la. Bueno, el Comot em diu que tinc que travessar per aquí i que estigui tranquil. La veritat és que veig que no hi ha molta aigua. Passarem poquet a poquet. No hi trobi cap sotrac fort. Bueno, serà el Musent, o potser de Salvassors. Ai, ai. Bueno, la ciclovia, deu ser això, la ciclovia. Bueno, ja, això ja és l'últim polígon de Granollers. I ja anem a enfilar cap a Sant Miquel del Fai. Però bueno, que falten... Per aquí és peatonal i per aquí és per les bicicletes. Està bé tindre aquesta bon carril bici. Val la pena. Ara se sentirà una miqueta ventet, com sempre en contra. No podia faltar. Allà veig un lletrero
Ara estem seguint el veure què diu. Diu la Garriga, l'Ametlla del Vallès. Ja tinc seguit, vinga. Altre caminet a terra, passa pel costat de l'asfalt, però bueno, per sortir una mica de la rutina. I aquí al costat hi ha el riu, que en aquest cas em sembla que és el Congost, però tampoc estic segur, No ho sé pas. Però diria que, aquí hi ha un lletrero, a veure si ho diu. No es pot entendre res, ni s'entén res. Bueno, arribem a l'Ametlla del Vallès. Déu-n'hi-do. I ara, en aquest moment, ja comença a fer molta calor. Qüestió de treure'm una mica de roba. Ja la baixada ja me la tornaré a posar. Quina calda, tu. Però molta calor, Joder. No m'ho pensava pas, que és tanta calor. A veure si quedarà bé. Ja. Vaig a fotre un trago, perquè tinc una set de collons. Ara, segons això, ni ho entenc. Bueno, uns 20 quilòmetres, però ara sí que és tot pujada, però pujada. Porto això, el 51% de bateria, i he fet 28 quilòmetres. Si en fem 20 més, em donaré per satisfet. Bueno, quan et trobes en camins tallats i has d'anar per la cera, gràcies, i has de passar com pots. Déu-n'hi-do, això el Comut no ho té, perquè he tornat a ficar el Comut. Potser el Google sí que em hagués avisat. Bueno, menys mal que no he tingut que donar la volta. Passant per la cera es podia passar. A veure què diu aquest. La dreta. En 80 metros, Solo que es la giro media, pronunciado a la ¿sí? derecha y sigue por Carrer de la Mare de Déu de Puiggraciós. No sé, Luego, gira a la izquierda. però està guapo. No sé, l'Ametlla del Vallès. L'Ametlla del Vallès, aquí a la dreta. En 30 metros, giro pronunciado a la derecha con dirección a Carrer de la Mare de Déu de Puiggraciós. Sí, per aquí no serà, Luego, gira a la izquierda. A veure. No sé si serà per aquí o per allà, a veure, per aquí. Si no, sembla que m'he equivocat. Però bueno, joder. Em portarà allà mateix. Em portarà allà mateix.
Bé, un senyor que també puja cap amunt. Ara la pujada és d'un 7%. També deu anar malètica, no ho sé. O si no, no ho sé. Bon dia. Què ha passat, Miquel? Vaig cap En a la Centell. siguiente rotonda toma la tercera Molt bé. salida. Doncs vinga. En la rotonda toma la tercera salida. Sí, bueno, segur. Llavors he d'anar a Meco molta estona. Depèn del que... Si no vaig a Meco, es carrega la bateria. Però jo no... Sembla que vaig anar una vegada. Aquest no se sap la normativa. Ell pot adelantar. Anem veient que es tiri amunt. I d'on és vostè? No, jo soc d'aquí, de la Roca del Vallès. Ah, bueno, també estem a prop. De Vilassar de la Roca hi ha mitja... Pues dormidor. Bon dia. Ahora, mantente a la izquierda. Luego, mantente a la izquierda. Pues bueno, això és el monestir. Ja sí, porta bé. Que puja també, no? I... Passa, passa. Com es diu? Diu Ruta Vilassar de Vilassar de Mar, Sant Miquel del Fai. A YouTube. Joder. Joder. M'ha de clavar per dir. Bueno, mireu quin paisatge. Quina passada. Això li diuen els cingles. I en teoria, no sé si està gravant. Aquí darrere, està Sant Miquel del Fai. Ara just acabo de canviar la bateria, 35 quilòmetres, perquè la pujada s'ho mereix. Bueno,
el paisatge, una passada. Jo des d'aquí estic veient el Tibidabo i bueno, i el més m'ho imagino. Però tela, Tela. No sé quina alçada estem, però estem amunt. Bueno, estic anant per aquí pels cicles aquests, he canviat la bateria ja. Això aquí un barranc, aquí a l'esquerra, que fa por, Bueno, mira, aquí podeu veure un momentet. Si caus per aquí, ja no ho expliques, Mare de Déu. Em sembla que és la del cim, no estic segur. No estic segur. Però bé. Val la pena patir per arribar fins aquí. Ara entenc els escaladors i els muntanyencs quan arriben a dalt d'un lloc d'aquests. I han fet el cim. Quina passada, Quina passada, tio. Quina passada. No ho podeu apreciar, però això és una passada. Camí trencat, així és, que amb les pedres, amb algunes toco amb els pedals, ja he estat a punt de caure en 2 cops i segueix pujant. O sigui, jo pensava que ja un cop arribat als cingles ja havien fet el cim, però no, això segueix pujant i tot així. Bueno, aquest encara està una miqueta bé, però bueno, Déu-n'hi-do, Bueno, ja veig un edifici, no sé què serà. He anat trobant i això, perquè aquest home anava a Centelles i ha volgut també provar camí nou i ens hem trobat 2 o 3 cops. L'home m'ha explicat que té 64 anys, porta una bicicleta, una mountain bike, una elèctrica, una e-bike, que té un any, clar, bateria de 750, motors d'última generació, un Bosch, i l'home té 64 anys. Està fort, també. Diu que ha fet la Transpirenaica. Déu-n'hi-do. Mira, almenys avui he xerrat amb algú. No està malament. A més, cadascun anava a la seva bola, Si jo tenia que parar per veure, parava. Si ell continuava, cap problema. Bueno, això veig que encara segueix enfilant amunt. Mare de Déu. I pam, que diu en Codina, en Pol Codina, i pam! És a dir, bueno, he trobat un trosset de bosc. Una mica d'ombra, perquè el rellotge em marca uns graus de temperatura. Ara que estic a l'ombra sí que noto fresqueta, però mentre he anat al sol, com si haguessin 35 graus, Quina calda. Quina calda. Giro pronunciado a la derecha, diu la Pepa aquesta. El lloc indica, per això. La mica del tall. Per mi ja fan expressament perquè la gent no hi pugi per aquí. Continúa por aquí durante 300 metros. 300 metres, però... Bueno, menys mal, una miqueta d'ombra, No feia falta, Ja he picat també un parell de cops més amb pedres, però veieu com està. Això, segons com et fot el bot, ja no el controles, i la part de baix, pam, piques amb la pedra. I et fot una hòstia de caldeu. Bueno, continuem parròquia. Bueno, ara ja ve baixadeta, diu que falten 7 quilòmetres encara. Collons. Una gata, que no ha llegit d'arribar mai. Una passada.
derecha la bifurcación. A ver, ya no ves bifurcación. I pensava que ja vindria baixada, perquè va, això segueix pujant, Estic aquí, diuen, a 880 metres d'alçada. Pot ser possible, això? No sé. Dic, encara falten 6 quilòmetres. Vinga, som-hi. I vaig a pas de tortuga, Me cago en la puta. No està malament. No passa. Tranquil·la, i puja. Que no s'acaba mai, Collons. Jo pensava que ja havien fet el cim i no. No hem fet el cim. Bueno, he tingut que posar el pla més gros. I feia força i se m'aixecava la roda de davant. Clar, com que porto les alforges, he tingut que tirar tot el cos endavant perquè si no, pedalaves i la bicicleta feia el cavallito. Quins collons. Bueno, ja molta estona baixant. Deuen quedar 1 o 2 quilòmetres, però la veritat, ni un lletrero, Ni un. Ja sé que estic passant per un de la muntanya, però un lletreret de tant en tant que digués Sant Miquel del Fai, tanto. Perquè com que del Comod no m'he refio gaire, ara he tornat a posar al Google i sí, no està marcant això. I diu 8 minuts. Doncs en 8 minuts... Bueno, ja començo a sentir soroll d'aigua. Estem molt a prop, però molt a prop. Estem molt a prop. Està per aquí, sí, està aquí. Oh. Llàstima no poder entrar-hi, A veure si... Ja. Llàstima no poder entrar. Mira tú, qué pasada. A ver, ya es tu dirección. Hola. Cap on diu? Hòstia. Gira a la izquierda. Gira a la izquierda, pero ¿cómo es que así gira a la izquierda? Hasta de la carretera, joder. Pues... ens mullarem, Toca mullar-se. Me cago en la grandíssima puta. A veure... si s'apunta molt. Bueno, allà vaig. Hòstia, xop. Me cago en la... Hola, quina putada. Buah, tot xop. Quina merda, hòstia. Bueno, era el que podia passar. Bueno, això acaba de baixada i anem sacant. Però bueno, xop del tot. En la siguiente izquierda, giro pronunciado.
Ya. Bueno, Ahora, giro pronunciado a la izquierda con dirección a Camí i Cansats a Sant Miquel del Fai. a veure, si des d'aquí ho veurem més bé. Continúa por aquí durante 1,2 kilómetros. Clar, l'aigua aquesta que jo he travessat és la que cau. Clar, jo aquesta, la que jo he travessat és la que cau per la cascada. I aquí hi ha gent en bicicleta. Hola, bona tarda. Això és de Google o... Perdoni? Què fa? És de Google? No, és una càmera 360. És d'aquestes que graven per davant i per darrere. Uau, estem espellant la gravació. Ai, vigila, No, Què és un Llavors esborra el pal no surt. I que el pal llavors... el pal no surt. Sembla No. que hi hagi un tron. Un dron a sobre, correcte. Va, tu sí que aquí. Molt fàcil això, d'aquí anar. Hòstia. No, Home, ja que hi sou, podeu fer una foto? Ah, sí. veritat. Vigila, Escolta, no em faig por aquí. No, vigila que no caiguis. Vigila tu. Sí que Déu-n'hi-do, Hòstia, aquí hi ha un pres... Jo he vingut pel Sigo Ah, sí? Per on has vingut? des de la Mesa. Ah, El Sigo és molt dona, hi ha algun pas que és molt aeri, eh? Hòstia. Has vingut pel Puig Graciós. Jo vinc de Vilassona. Sí, que ves, bona tarda. Ja t'han tirat que no faig poso vídeo. I després ho pengeu a TikTok i fareu la... Ep. Hòstia. Hola, filla. Bueno, Hola. Hola. Estic a Sant Miquel del Fai, tu. A Sant Miquel del Fai. Que estic a Sant Miquel del Fai. Sí, a Sant Miquel del Fai. penses a l'Instagram, això? No, a YouTube. A YouTube? A YouTube. Si busqueu d'aquí 2 o 3 dies hauré penjat Vilassar. Sortirem nosaltres aquí fent manetes, no? Perfecte, no? Em faria gràcia. Sí. Si és interessant, Perquè si he és vingut- rellevant aquest moment, és molt maco. He Aquí uns vingut- senyors grans a punt de suïcidar-se. I jo hi he evitat, no? Ho has evitat, sí, estàvem... Ens estàvem pensant. Però no val la pena. No. Aquests Diu que paisatges... és la solució... És el... Espera, com ho diré? Home, La solució al problema, però no a tot. Què vols? En vertical? És una de cada. És el contrast. Bueno, poses un cantó i la cascada al revés, però la cascada... Tu no cal que et moguis, però... No, és que el problema és que la cascada que diuen... No et preocupis de... Són en cas aquestes fotos ja són bones. No, però estic per l'enquadre, eh? A veure, mira cap allà. Cap allà. Vale. Molt bé. És que és fotògraf, eh? Ah. Posa pressió. Sí, se'm tallo. Tens carret aquí? Sí. Vaig un altre. Sí, les sé. Doncs, si busqueu demà al YouTube Ruta Vilassar, Sant Sí. Miquel del Fai, Com et dius? Ah, bueno, busco Vilassar, Sant Miquel del Fai. hi ha ruta, i vall. No t'has fixat? Hòstia, ara venia un moment important. Va. No veia l'enquadre perquè però bueno, suposo que sí. Si no us canvies un mail.
Has vist a baix que hi ha una piscina de puta mare? Vale, però des de l'altra banda es veu molt bé. El més maco és la bauma que fa sota. A mi em fa por ficar-m'hi amb aquests sabatons que vaig de carretera. Jo he vingut per la cascadeta i la foto... No has passat per aquí dalt? Sí, però no es veu res. Sí, hi ha una vista. Vigilatriç. Allà hi ha un camí. Aquí hi ha un camí que t'hi pots ficar i ho veus perfecte des d'allà. Si podria tornar amb la bici vigilant. Jo tiro ja, perquè encara em queden 3 o 4 hores per tornar. Tires cap a Vilassar ja? Sí, cap a Vilassar. Molt bé. Doncs vinga, moltes gràcies, Ja, de tornada. 44 quilòmetres per arribar aquí i hem gastat una bateria sencera i d'aquesta anem pel 20%. És una passada haver arribat fins aquí. Una bogeria, Però bueno. Ara, si més d'allà. Però tela. Tela. Ara, ja m'agradaria estar a casa. Però... trigarem l'estoneta. Ara ja m'he tornat a posar la jaqueteta perquè la baixada s'ha solucionat i se fa fred. Però molt bé. A més, m'agrada perquè a l'anada he fet el camí guapo, xungo, i ara suposo que la baixada, com veieu, ja és escoltat. Però és una passada. Fred, I avui, ostres, he deixat els guants a casa. Bueno, i aquí no es pot entrar. No deixen entrar, l'arma connectada. El lloc és preciós. Mira, un cotxe de meva i ve un cotxe de casa. No va tan sofiat. Bueno. Aquest se'ls diuen els cingles i potser vosaltres no ho veieu, però no sé per on he pujat pel poble aquest, amunt, i he passat
pels cicles aquests, uns barrancs que fotia por, però por, hòstia, vull dir, és una passada. Per allà on t'he passat, hòstia. Per pujar fins allà no sé des d'on t'he vingut, però, doncs, Déu meu, pujant i pujant i pujant. El cotxe no pot arrencar. Bueno, ja ho veieu bé, És una passada, Una passada. Bueno, ara encara queda una mica de pujada. Bueno, baixadeta... Ei, perdona. Baixadeta que te cagues. Quasi que em porto aquest per davant. Peatón, por carretera circula por tu izquierda. Pues... Una mica de baixadeta, tu. Tocava, Tocava. Hores i 6 minuts. Durant 3 quilòmetres de casa. Això de la tiseta telescòpica també és un gran invent. És un gran invent. Ja estic arribant dalt de Font de Cera. En aquests moments porto 86 quilòmetres, me'n faltaran uns 15, però ara de seguida ja veurem el Maresme i quan jo veig el Maresme vol dir que ja estic a casa. Ja Déu-n'hi-do la pujadeta aquesta, però bueno, bé, ha sigut un dia molt maco, ha fet molt bon temps i, bueno, de conya. Ara la baixadeta, a veure si veiem el mar ja, mira, ja està, ja ho veig, ja veig el mar. Ja estem a casa, doncs baixem. I ho dic, si teniu ganes d'anar al Miquel del Fai, us recomano, no feu com jo, que soc un boig, fareu a dinar i val la pena, encara que no et deixen entrar, total, es veu més bé des de lluny que des d'allà mateix. Això és com el Barça, si no me gusta en el cap, o com a la tele, mare de Déu. Bueno, doncs vinga, ja hem arribat.